Un any més, Exposciència obrirà les seues portes el proper dissabte 30 de maig al Parc Científic de la Universitat de València per a proposar al públic en general més de 70 activitats lúdiques entorn la ciència i la innovació. Com sempre, els investigadors eixiran dels laboratoris i dedicaran l'atenció als milers de ciutadans, grans i menuts, que arriben a Exposciència interessats en descobrir tot allò que la ciència té de divertit. En la seva 7a edició, que es presenta sota l'eslògan «Que la ciència t'il·lumine», Exposciència commemora l'any internacional de la llum amb noves activitats per a transmetre la importància de la llum i de les tecnologies associades en àrees tan importants com l'energia, l'educació, la salut o la comunicació. Un taller sobre contaminació lumínica, pintar l'espai amb antigues tècniques fotogràfiques, experimentar amb la llum mitjançant la realitat augmentada o descobrir light tracking seran algunes de les noves activitats que se sumaran a les ja clàssiques. Exposciència és l'activitat de divulgació científica organitzada des de la Universitat de València que més èxit té entre el públic, rebent cada any la visita de milers de ciutadans. La cita d'enguany serà dissabte 30 de maig de 10 a 2.